Què vol dir en aquests moments aprendre matemàtiques a l'escola i què vol dir en aquests moments aprendre matemàtiques a l'educació infantil? Busquem formar nens des de l'educació infantil perquè realment no sàpiguen omplir uns quadernets i pintar uns cercles d'un color i uns quadradets d'un altre, sinó perquè puguin fer servir de manera comprensiva i de manera eficaç allò que aprenen a l'escola fora de l'escola. I aquesta és la definició de competència, no cal que llegim 50.000 definicions. Ser competent vol dir això, vol dir que allò que aprenem a l'escola ho fem servir fora de l'escola. Treballem tots els blocs de contingut que en aquests moments els currículums internacionals diuen que s'han de contemplar a l'hora de treballar les matemàtiques. En aquest nou projecte treballem, per tant, la lògica, treballem la numeració i el càlcul, treballem la geometria, treballem la mesura i també hi ha propostes d'activitats d'estadística i de probabilitat. Es treballa de manera globalitzada a partir de contextos de vida quotidiana que són propers als nens i nenes. Per exemple, la botiga d'animals. Quines matemàtiques podem treballar a partir de la botiga d'animals? Activitats de lògica en relació, des de reconèixer els colors dels animals, les mides dels animals, activitats de numeració i càlcul a partir del context, quants animals hi ha de cada tipus, activitats de geometria, la posició dels animals, posició forma part dels aspectes geomètrics, també podria ser les formes, la mesura, és a dir, aspectes referents a les magnituds, que pot ser en aquest cas la longitud, si són més llargs o més curts, i també en relació a l'estadística, és a dir, quants animals hi ha de cada tipus, recollim la dada i la representem amb un gràfic senzill d'acord amb l'edat dels nens. Hi ha molta més proporció de numeració i de geometria que no pas de lògica, de mesura o d'estadística. I això per què és així? Doncs perquè una altra vegada les orientacions internacionals ens diuen que en matemàtiques a les primeres edats allò que més hem de reforçar és la numeració i la geometria. Vosaltres sabeu, per exemple, que en el camp mèdic els metges tenen el seu vademecum i a partir d'aquí tenen el seu manual per fer unes receptes o el que sigui. En el món de l'educació matemàtica això seria com el vademecum. És a dir, a partir d'aquí els diferents països civilitzats organitzen els seus currículums de matemàtiques i per això hem anat a aquesta font, perquè és la font que es fa servir per llavors dissenyar els currículums de matemàtiques de tot el món. Es posen els fonaments per ajudar, de veritat, els nens i nenes a desenvolupar el que seria l'alfabetisme matemàtic o la competència matemàtica, perquè el que busquem, en altres paraules, és que des de ben petits tinguin ja pensament crític. M'explico? I que, per tant, que no ens trobem llavors en el món dels adults que resulta que hem après moltes matemàtiques a l'escola i que ens arriba la factura del gas i diem, ostres, ara no l'entenem aquesta factura del gas, no?